tothom a que recuperi aquesta part de pertinença amb el Balmes. Jo penso que tant pels nostàlgics com pels que fa poc que n'han sortit serà una trobada magnífica. La celebració del 175è aniversari jo crec que ha cobrat una dimensió especial. Jo crec que pot ser molt bonic celebrar el 175è aniversari. Perquè hi haurà activitats per a tothom hi tindrà cabuda. És un dia de trobada i d'unió de moltes persones que han passat pel centre. I que sigui una fiestassa per als retrobaments i per tornar a formar part, ni que sigui 2 hores, de la família del Balmes. Pot ser una bona oportunitat per reunir-nos i per posar en comú aquesta idea que tenim d'entendre l'educació, d'entendre l'institut. Però també és un moment de parar-se, pensar i pensar en el futur. El futur és també molt encoratjador.